mon pare, tenim poques notícies d'ell perquè verdaderament quan a mon pare el van matar jo tenia 18 mesos. Entonces, jo sé poc d'ell, però sí sé d'algunes coses, com per exemple, com va ser la causa de que quan ma mare va anar a veure-lo, pues resulta que ja l'havien mort i ja l'havien posat en un sac en la calç i l'havien posat dins d'una fossa comú. Jo no sé verdaderament com va ser la cosa, van dir que no l'havien mort ells, que havia falliscut dins d'això que se'l van trobar mort, però verdaderament és una cosa que no mos ho vam creure. Encara que van dir això, doncs nosaltres no mos han cregut mai això. És una cosa que no té una justificació, ja que mon pare estava tancat en la càrcel Modelo, estava allí i els que estaven allí a la seva custòdia eren responsables d'ell perquè ell no podia eixir-se'n d'allí, i quan li va passar alguna cosa, els culpables o els responsables del que li havia pogut passar eren ells, no era mon pare sí. La bona qüestió és que ens ho vam contar i ja no en vam poder tindre informació. A mon pare li va passar una cosa que a nosaltres ens ha vingut completament mal, en el sentit que com havia mort, no havia sigut fallit. Inclús les prestacions que podia haver tingut després de la mort d'ell, no me les van donar, me les van negar, i fins que no vaig ser jo ja prou majoret, que ja tindria almenys 7 o 8 anys, no van començar a donar-me les ajudes que donaven a les persones viudes de la mort de la guerra. Jo no sé el que puga ser, jo el que voldria saber, en veritat, quins van ser els últims moments de la seva vida, com va ser que mon pare va deixar d'existir en aquell moment, si es poguera aclarir, si pogueren saber si, com es diuen, no li van pegar ningú tir i va morir de mort natural, com va ser, perquè natural, una persona que té 25 anys, és un poc raro que les coses passen tal com es diuen. Per això jo voldria saber, i em donaria una alegria si jo poguera plegar a veure els restos de mon pare, que pogueren descansar junts en els restos de ma mare, que fa uns anys també hi ha faltat i que se'n recordava molt d'ell i l'ha tingut sempre present. No solament és que ha estat en l'ausència de mon pare, és que, en certa manera, jo he tingut que ser el reemplaçant de mon pare, perquè com ma mare era jove i no tenia ningú, com aquell que diu, el que estava a la plaça del cap de la família des de ben menut ha sigut jo. Si ma mare era jove i feia alguna cosa i feia alguna feina de calça per guanyar-se la vida, jo era el que anava a la casa de la persona que li tenien que pagar a dir-los a veure si per favor em podien donar alguna cosa adelantat. O sigui, tenia que donar jo la cara ja de menudet i d'anar a tots els puestos en nom de ma mare i a tots els encàrrecs que li feien falta. O sigui, jo tenia que ser, com aquell que diu, l'home de casa. I verdaderament, això ha sigut una feina molt dura per mi, perquè jo he tingut tota la vida una responsabilitat i he sigut càrrec de tot. Jo me'n vaig anar als 12 anys a un convent de Flares, perquè resulta que ma mare es va veure un poquet obligar a deixar-me que anara a un col·legi de Flares, perquè, clar, era una cosa que
Una que ella no tenia molts mitjos i altra que la mateixa església d'això pues, volien per encarar-me per cair. I jo, pues, en fi, com era un xiquillo i era dòcil i feia de monaguillo i ha estat fent el que fora per allí, pues me'n vaig anar a un convent de Flares durant 3 anys. Vaig agarrar una educació catòlica, vaig estar mentalitzat completament a les idees d'aquestes persones perquè jo era fàcil, era molt manejable i entonces jo, pues, en certa manera, pues, em vaig fer com una quadrilla d'amics, que tots eren un centenar de Flares i d'un d'això, que jo feia un conjunt vaig fer una vida en companyia d'ells, que tots per mi era una gran cosa el tindre tants amics i tindre tantes persones que estaven i s'ocupaven de nosaltres, entre nosaltres. Pues, quan un dia ja, tenint jo 15 anys, ma mare em va dir que nosaltres havíem venut una terra perquè jo entrava en el col·legi, per donar-me la roba i el que em feia falta per anar allí, i ella s'havia quedat amb uns pocs diners. Al faltar-li i acabar-se-li els diners que ella podia tindre, pues em va dir que ella estava en apuros i que necessitava de mi i que necessitava que jo l'ajudara. I entonces quan jo me'n vaig eixir de Flare, en un d'això que ens van donar perquè érem de vacacions, al cap de 3 anys ens van donar uns dies de vacacions i jo me'n vaig anar i ja no vaig voler tornar. Van vindre per mi, em van aconsellar que continuara i que estiguera allí encara que no volguera i que si després més major volia eixir que em deixarien eixir, però jo sabia que era molt difícil que jo eixera, si entrara, perquè les idees d'ells era que perseverares i que el quedares allí. I com ma mare, per l'altra part, em necessitava, i primer que tot era ma mare més que ningú, jo ja em vaig quedar a Sinoliva, vaig començar a treballar, treballava en la terra en el que es presentava, i després, al poc de temps, vaig tindre unes persones que em van dir que anara a tal puesto i que demanara feina a esta casa. Me'n vaig anar, era una fàbrica de sabó, i em vaig presentar allí i em van admitir en seguida. I allí vaig estar fins als 24 anys. Als 24 anys és quan jo me'n vaig anar ja a Alemanya perquè jo necessitava tindre més camí. Perquè estant així a soles en Oliva, al d'això de ma mare, i només bevint paella i el que siga, jo necessitava obrir-me un altre camí. I me'n vaig anar ja a l'estranger. Ja, quan toques la vida de l'estranger, ja no és igual. Ja vaig conèixer a mon tio, que estava en França, que era el germà de mon pare, que li deien Luis. Havíem passat moltes penúries, eren 4 germans i 2 germanes de família que es va vindre per coses de la guerra, els germans i la família van morir tots, menys Luis, que es va escapar a França quan ja era a última hora que se'ls va acabar tot. Entonces ja l'exèrcit espanyol se'n va anar per a la frontera i va entrar en França, i allí en França es van agarrar, es va exposar en un camp de concentració un poc de temps i després van assoltar-los i ells van ajudar, en certa manera, a la França contra els invasors que havien estat allí, o sigui, que estaven allí i que els atacaven a ells. I allí van lluitar i es van fer un camí molt dur lluitant contra els alemans i contra tots. Al final es van agarrar, els alemans també, i va estar en un camp de concentració a punt de morir gràcies a que van eixir després d'allí i van passar a la part francesa
i en França, en reconeixement de lo que havien fet els republicans espanyols, pues, es van donar cobijo i es van donar una feina i es van poder continuar a viure. Ell sabia que no podia vindre ja més perquè Franco, quan es va acabar la guerra, no el va indultar ja i ho va dir això ja s'ha acabat, sinó que ell va continuar matant i va matar fins a última hora. I la guerra d'Espanya no es va acabar fins que ell va morir. Sí, la societat en si, a voltes, han tingut personal que han estat ressentits de la guerra i, clar, t'han vist com un enemic. En certes ocasions, a lo millor m'hagués vist compromís per 2 o 3 xicons o en 100 menuts o d'això, que ha tingut a lo millor dificultats de voler-me maltratar o voler-me... Jo, verdaderament, ha procurat eixir en tot i ha tingut desenvoltura per defendre'm i per tirar avant, perquè tenia també de bons amics i bons companys que em volien molt i que han sigut molt amics més i als quals jo els he estat molt agraït perquè he tingut una vida molt bona en companyia d'ells. I clar, aquests casos que tu vols dir-me i que són un poc crítics, sí me'n recorde. Me'n recorde que, en una certa manera, n'hi havia una persona que atacava i que volia que el seu fill es barallara amb mi pel fet que jo era fill d'un criminal, segons dia ell. I clar, el xicón venia a pegar-me i jo em defenia i quan més li dia pega-li que és fill d'un d'això, més li pegava jo l'altre. I la bona qüestió és que el pobre xicón s'emportava la seva palissa i encara es quedava pitjor que antes. Però en casos així també han hagut a voltes que s'han agarrat entre 2 o 3 i potser m'han pegat una palissa perquè és el que n'hi ha. Però són coses que jo les oblidades. El que més puc destacar en això és que en certa ocasió, quan jo vaig vindre d'Alemanya, que estava un poc malalt i no m'encontrava molt bé, i entonces vaig vindre per reposar-me perquè m'ofegava, no m'encontrava bé, vaig agarrar un constipat, un mal d'això, i em vaig tornar per cagar així. Pues es van ajuntar certes persones que eren militars, no eren militars, un d'ells era un fill d'un teniente guàrdia civil d'ací d'Oliva, que, clar, es veia ell gallito perquè son pare era el que era i ell era guàrdia civil. I va vindre, estant jo en un bar una volta prenent una copa, va vindre a molestar-me. I va dir que els rojos que eren tan roïns, que eren uns criminals, que eren uns covards, que havien fet moltes coses. Jo entonces li vaig contestar i vaig dir, tots eren espanyols. Dic, de covards n'hi havia d'un costat, n'hi havia d'altres, i n'hi havia de bones persones, d'un costat i de l'altre. I tot això es va llevar ella, es va posar-me la pistola i me la va posar damunt de la cara. I em va dir que jo era un covard i que anava a matar-me. Jo em vaig tirar per carrere i al tirar-me per carrere tenia el mostrador i li vaig pegar una xarpa a la mà, antes que ell es donava compte. Li vaig pegar sobre la mà un colp i li vaig llevar la pistola i quan es va donar compte ja tenia jo la pistola a cara a ell. Jo dic, ara ja no n'hi ha un militar i un oficial de terra, ara som igual tu i jo. Dic, ara estem els dos conforme tu vols. Dic, si tu vols ara m'on anem i ens matem els dos ahir fora al carrer
A veure, i tindràs una vida molt cèlebre però molt curta, perquè morarem els dos al cementeri. Al veure que jo li tirava mà al percutor del seguro i el posava per cavall i el posava per carrere, ell es va posar nerviós i va agarrar el port i el va tirar en terra perquè no el matara. Jo dic, juguem a la ruleta russa, jo dic, jo li pega la volta al tambor i dispara sobre tu. Jo dic, juguem a la ruleta russa. I ell va tindre por i va dir que això ell no tenia la culpa, que li havien dit que jo era fill d'un roig i que havia fet tant de mal i que no sé quant, i es va dir qui era la persona, que era una persona que tenia una certa influència en aquell entonces, a Sinoliva, i clar, el va fer ell el gallito per voler-me posar en un apuro. Quan ja es va alçar i va parlar i va dir el que dia, jo vaig agarrar la pistola i la vaig tirar dins d'una d'això d'aigua que n'hi havia en el d'això. I entonces ell va anar, la va agarrar i va tornar a posar damunt de mi i estava nerviós, ja no sabia què fer. Menys mal que va vindre entonces una persona que nosaltres coneixíem, que era en certa manera un policia secreta d'estos que es veu que algú li havia telefonejat que en el bar estava tenint jo problemes, i va anar i li va treure la pistola a l'altre, li va dir no li tires, o si no mos veurem les cares tu i jo. I va dir no tires, no tires, no li tires. I aquell va dir, és que és, tu no saps, tu no coneixes aquest xic. Diu, aquesta persona és molt bona persona i no té res que dir. I jo vaig fugir i em vaig anar a casa. Clar, després d'això i d'esta cosa tan desagradable per part meva, doncs jo em vaig refer i als pocs dies jo tenia una xicona que anava en ella que en fi, que m'havia dit d'anar-me'n fora a l'estranger i és quan jo me'n vaig anar per segona volta ja a l'estranger, a França. I allí, doncs, ja em vaig quedar en França, em vaig desfer d'aquesta xica que no va resultar el que jo volia i em vaig quedar allí en França en companyia de ma mare que estava en França també. I ja des d'entonces, ja la vida ha sigut contínuament allí fins que jo vaig conèixer una xica, em vaig casar en ella en Espanya i després em vaig tornar altra volta a França i vam anar les dues i hem luchat fins al retiro que m'han vingut a Espanya. Jo m'alegra molt de veure que Espanya ha progressat i que ha anat molt avant i que jo estava molt content de tornar a veure els meus fills per una terra que jo sempre he volgut i que m'ha faltat. I així vam vindre els meus fills, jo sé que han tingut dificultats perquè als ser francesos tenien que luchar contra les costums espanyols que sempre els espanyols s'han protegit entre ells i els meus fills eren com si no foren espanyols, com si hagueren sigut uns francesos. En França es diuen que eren espanyols i en Espanya diuen que eren francesos. Així no ho han tingut ells més difícil el poder continuar i fer una vida correcta. I això és el que sent. Entonces era jo molt menut, estàvem en el cine Olímpia, d'ací Oliva. Tindria jo, no plegava 4 anys, tindria jo 3 anyets o 2 anyets. Jo era molt menut, tan menut que per veure el cine em tenia que sentar en el portamans de l'asiento, de la butaca, i d'allí veia jo el cine. En tan mala sort que una volta, quan les butaques s'alçava la caïra per carrer, una volta vaig caure per dins. Estava jo allí sentat quan de pronte es veu que n'hi havia algun aconteciment gran a Sinoliva
i van entrar els de la Falange en el seu mandamàs allí a celebrar l'aconteciment de les granders que havien fet ells allí en Espanya. I ma mare va dir, diu, alça't, fill meu, i diu que vas a veure el criminal que ha matat a ton pare. I jo em vaig alçar allí i vaig veure a aquesta persona que es va presentar allí davant on feien el cine, de dalt de la tarima, i vas començar a parlar. Aquesta persona me se va acabar en la vista i tota la vida, mentre ha sigut menut, jo el coneixia, sabia qui era i sabia que tenia molta influència així, que era el jefe de la Falange de Oliva. Això va ser, pues, tindria jo 11 anys o una cosa així, que jo estava en una escola i me'n vaig anar així a l'Acadèmia Almi perquè em van sufragar perquè entrara en l'Acadèmia Almi. L'Acadèmia Almi vaig estar pues, uns 4 o 5 mesos o 6, però ella em va pagar només que un mes i el segon mes pues, li van aconsellar que jo era fill d'un roig i que tenia per moltes coses i que no necessitava diners d'ella. Certes persones que em volien malament em van desacreditar davant d'ella i ella pues, ja no em va sufragar els estudis. I clar, ma mare com va poder pues, va fer que jo poguera continuar un poc de temps en aquesta acadèmia. En aquesta acadèmia vaig conèixer a un mestre de Sió Oliva que al saber que jo entrava allí em va parlar un dia i em va dir, diu, jo he conegut a ton pare. Diu, era un home que no cansaves de sentir-lo parlar. Diu, perquè parlava molt bé. Diu, i el que va fer va ser un crimen. Diu, perquè era una bona persona. I m'ha quedat sempre molt gravat. Estant així també, i venint a l'acadèmia, un dia, l'alcalde de Sió Oliva, que estava així i em va veure, se'n va anar i em va dir, diu, tu eres Fèlix? Dic, sí senyor, jo soc Fèlix. Diu, ton pare, diguen el que diguen, era un bon home. Eixe alcalde havia estat així l'alcaldia esta, quan mon pare era alcalde. I després, més tard, a ell el van fer alcalde des de Franco. I era molt conegut perquè era un abogat. I aquest alcalde va ser un dels que estaven quan mon pare es va casar amb ma mare, poc antes de que s'acabara la guerra, perquè en realitat ell va estar molt de temps fora i no va tindre temps perquè esperava els papers que vingueren de Jaén per poder-se casar i aquests papers no plegaven. I entonces, pues al final, es veu que van a plegar o el que fora i van celebrar la d'això. I més tard van anul·lar el mariatge que s'havia fet amb ma mare perquè Franco ho va anul·lar. No va permetre, perquè el que van voler era que les persones que s'havien casat
i no s'havien casat per la Iglesia, els obligaven a que es casaren per la Iglesia. I mon pare no va voler casar-se per la Iglesia quan estava tancat en la presó, perquè resulta que va ser la mateixa Iglesia, la mateixa religió catòlica, la que va armar l'ama de Franco perquè luchara així en Espanya contra els espanyols. I així és com va quedar.